Tot s'hi val, el podcast que no necessites. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia, el Dream Team que no sabia que era un equip fins fa molt poc. Cada dimarts, a les 8 del vespre, a YouTube i a Spotify. Actualitat, safareig i esport, perquè aquí tot s'hi val. Laia Bonjorn, bona tarda. Ets l'única que veig que estàs intentant reviure, no? Això. Ens hem fotut una hòstia. No es pot dir hòstia, i menys aquí. Una ostra. Però... Ens hem fotut un Sí. pinyo Una fent la castanya, miniatura una perquè però posaràs el vídeo, no? avui hem decidit, el penjarem a Instagram, Però una avui hem castanya? decidit fer la miniatura abans de Jo no gravar. moveré el Sí. cap perquè Jesús i Maria Josep no han volgut. Ja, això és veritat, també. Una castanya, segurament estarà el vídeo en el Invent de Laia Bonjorn. Instagram. Què passa al micro? Que vaya, Tot tio. per Sí, fer... sí, aquest no, balla. Marc, ho has d'apretar d'aquí baix. Això, ens hem fotut una castanya. El resultat és la miniatura Ara sí. d'aquest programa d'avui, que ja sabeu com es dirà. Tertúlia. Hola, bona tarda. Jo tenia un tema de tertúlia. Què tal, Marc Garcia, com estàs? Molt bé, Bé? molt bé, sí. Sí? Sí, una T'has setmana d'afeitar, més. No volen. Sí, no vull. No vols, per què? Perquè sempre que no m'afeito guanyo el partit amb els nens. Llavors és... Sí que tot pels nens. El dia que perdi Tot pels m'afeitaré. nens. Però porto 7 Jo setmanes tampoc sense m'afeito. perdre. Tu t'afeites, Laia Bonjorn? Ara ha sortit un tren que les S'afeiten noies no. es deixen bigoti. No, però Jo no tinc bigoti. Això d'aquí... Ui. No, lo de la cara em sembla que no cal treure... O sigui, aquesta gent que es depila els pèls de la cara, Ja, sí. però no necessiten el bigoti, necessiten No, els sí, pèls sí. d'aquí, en plan... Però és que no, vull tenir la tenen pell... el seu toc, eh? A mi m'ha... Vale, però és pèl natural, Sí, que sí, no et sí, fa sí, per mal això, per per això. res, no fa que suïs Més tu més, tens- no fa els que tens tal... rossets, Tinc tots els pèls rossos i per això no tinc, en plan... Si després diuen que Laia Bonjorn és rosa de bote... No, és que no No tinc és ni bigoti. així. No m'he depilat en la vida ni les cames ni els braços perquè és que, o sigui vale, ara estan potser una mica morens per l'hivern, però és que no són negres. Bueno, tampoc. i vermells, perquè Laia Bonjorn ha decidit d'estar 2 hores sota el sol, vull dir. Una No altra m'ha cosa. pillat una pàjara perquè Jesús i Maria Josep no han volgut. A partir d'ara jo hauré d'estar aquí No, ahir- abans de bateria, perquè no tinc, abans de tot s'hi val perquè no tinc bateria, i ens hem passat els tres, jo, el Carlos i la Mireia, el Carlos i la Mireia i jo, perdó, 2 hores. Em passa molt això a mi, eh? És que els si meus no pares- m'oblido de mi mateixa, Els tio. meus pares me fan bronques, eh? A mi És també. dir, ets un A mi no em maleducat. passa. Però és que I si jo, em poso és que a mi primera, així... No me'n vinga, recordo. Check. No, en plan, si poso a mi primera, en plan, vale, ja m'he dit. És Siguiente. com estàs a la llista de compra dalt. Sí. No, jo volia dir... I això, Molt bé. 3 hores al sol. Ah, sí, que Cremadeta. ahir vaig arribar a la universitat i dic, bueno, Laia Bonjorn segurament estarà al passeig de la Fontana, així, con su caipirinha. Pues no, estava dormint a classe. No, Laia perquè- Bonjorn, què passa? No, perquè a les 7 del matí encara no fa sol. Ja, bueno, però ja No, solet. no, però feia fred. Ah, vale. I ara he descobert que em sento millor corporalment, és més còmode, si en comptes d'estar sentada al banc davant de classe em sento al terra, perquè així em puc apujar, ja veig que vingui el profe. Que ets team canvi A d'hora... dormir. Prefereixes ara... Sol... No ho sé, la veritat. En sèrio? O sigui, No, jo en- soc estiu- team... en aquest. altres èpoques Sí, de la meva aquest. vida us diria que sí, que Aquest. m'encanta que a les 8 es faci de dia i tal, però ja sabeu, nois, que estem en unes èpoques complicades, a Can Bonjorn, i per tant, no, és que m'és igual ara mateix. Ah, doncs jo sóc team No, estiu i de a mi- fet a mi el canvi m'encanta. d'hora està mal fet perquè ho va dir un personatge de La Revuelta, no sé com es diu, ho sento, va dir que estava mal fet perquè no pot ser que ens robin o una hora de son o una hora de festa i s'hauria de fer de les 2 a les 3 del migdia per fer una hora menys de treball. I és un factor. Ah! Primer I és tot... un Clar, a factor. sobre el diumenge, Divendres, o sigui, es fa dissabte, s'hauria de fer Es fa- divendres, es fa perquè de es fa dissabte dissabte cap a diumenge. Cap a diumenge s'hauria de fer de divendres cap a dissabte i s'hauria de fer de 2 a 3 del migdia perquè a la 1, sí, a la 1:59, sí, les 3 ja... I Clar, llavors però te'n vas a casa. ara perquè ens han avançat, però quan ens la tornen cap enrere també és una hora més de son, no, eh? està bé, està bé. Ah, clar, Està no bé. es pot canviar una i l'altra, no? La jo cosa crec. és que primer de tot això és un invent. El Vull què? dir, algú va dir, mira, Ja, hi ha és veritat. 24 hores però i són aquestes. volien deixar el canvi horari, de fet, crec que... Definitiu. Sí, definitiu, Potser però no és- aquest, No, el d'hivern. no. No, era aquest, era aquest. Jo crec que volien deixar el d'hivern i jo vaig pensar, No. quina tonteria, perquè el d'estiu és millor perquè hi ha més hores de sol, però ho vaig buscar fa molt de temps i era una cosa que es volia implementar. Sí, es vol Sí, fer, no volen ja. canviar l'hora. Sí, no volen canviar l'hora. No volen esperar-se tampoc molt, eh? Jo crec que és... Sí, ara- No, aquest.
A veure, Hauríem de fer un hi ha una altra referèndum. qüestió. Un referèndum. Hi ha Quin? una altra Aquest o qüestió, aquest? Vull dir, el canvi d'hora, vull dir, poden fer el que vulguin, però és que si hi ha més hores de sol per la tarda, doncs són Millor. més hores de sol per la Clar, tarda. clar, és que... És una qüestió de que la Terra o gire o no gire. Sí, sí. Bueno, Perquè no ho una altra podrem qüestió mirar. és, què penseu que... Jo sempre ho penso, això, que Galícia tingui l'hora espanyola i no l'hora de Portugal. A Portugal és una hora menys. Pel sol, pel tema sol. I Galícia està a altura Portugal. És que potser Galícia ja estan bé com estan. Sí, per això, per això, com estan bé com estan, fan Espanya. Doncs nosaltres hauríem de fer, no sé, tio, aquesta hora, tothom. Què? Segons el boletín oficial de l'Estado, Vale? l'últim canvi d'hora a Espanya serà el 25 d'octubre de 2026. És a dir, En dos. aquest ha sigut Antepenúltim. l'antepenúltim canvi. Faltarà el canvi de la tardor següent i el de... L'estiu. No, tardor. Sí, tardor, estiu i tardor. i tardor del 2026, No que serà fotis. l'últim. No. Però no és definitiu, pensa que no és definitiu, no eh? serà quedarem? definitiu. En qui ens quedarem? Amb el d'hivern. Amb el d'hivern. Si és que us ho estic dient. Que volien deixar el d'hivern. Que no, que no. Però, volien deixar igualment a la l'hivern- primavera tindrem més hores de sol a la tarda, O no? sigui, Sí. evidentment, a les hores de sol de la primavera són més perquè el dia s'allarga. L'únic que amb el canvi d'hora s'accentua més aquestes hores. Exacte. Què significa? Que ara les 7 seran les 6 un altre cop? A veure, estem parlant d'aquí... Sí, d'aquí de- 2026. Claro, claro. Molt bé. Sí. I en quina hora marxarà el sol, llavors? A les 9 de la nit? No ho sé, però si no volen canviar l'hora, a l'estiu es farà... És que no ho sé. Sí, ara Es farà fosc, doncs en vez de les 7 de la tarda, de les 8 de la tarda, a les 9. No, a les 7. No, clar, abans. Es farà abans. Sí. Dit Doncs no això... estic d'acord. Sí, jo tampoc. Qui ho ha decidit, això? Això s'ha de votar? Sí, no, això s'ha de votar. És que s'ha de votar, això. Això s'ha de votar. No, això, jo dic referèndum, ja està, és molt fàcil. Sí, no Canvi sé. d'hora d'hivern o d'estiu? Mira com baixa el brillo, tranquil·la. No, és que em fa mal els ulls. Vale, bueno, i no Ja tenia està, més. Ah, sí, i la tema tertúlia, que Laia Bonjorn has passat és totes veritat. les tardes a la platja de Badalona. No, totes les tardes no. Haig de dir que aquesta setmana... Bueno, ha descobert Badalona, dic. Sí. No, jo baixava molt a Badalona perquè entreno allà i tal. Però feia molt de temps que no baixava sola a Badalona pel matí i més aquest cap de setmana quan portàvem un mes, 2 mesos que sempre plovia i aquest cap de setmana ha fet molt de sol i estava jo sola passant per Badalona, les terrasses a petar, la platja amb música, unes vibres d'estiu, les botigues del carrer de Mar... O sigui, tot un ambient maquíssim. Hashtag Badalona. Maquíssim! El nuevo Costa Italiana, No. per Mónaco. Haig de dir que pel matí No, vaig Mónaco. estar tot el dia a Badalona. Sant-Tropez, és Sant-Tropez. No. Sant-Tropez. Pel matí, Badalona és Sant-Tropez. pel matí, Les botigues totes maquíssim, no obertes, sé no? què. Louis Vuitton, No, Gucci, tot botigues, obert. botigues a part, petit comerç, local, sí. no sé què. Oh. Encantador. Però, Recordem per la que no és de tarda... Badalona. Sí. que és Per la Tiana. tarda... És de la zona Bueno, high class. de Tiana. És La com Mireia si- i jo vam anar a Espai Titus. És veritat, que per la van nit, quedar sense Que nosaltres. també està a Badalona, i jo dic que m'agrada Badalona pel matí. Què? Per la nit ja, perquè això, la meva vale, opinió sí. de Badalona és pel matí i per la tarda. nit. Si és per la nit ja se'ns complica, perquè vam estar, a part de que ens van treure una hora de festa Sí. i una hora de son, Sí? no vam entrar. Va ser una experiència un Per tant... què no vau entrar? Perquè estava a petar. Ah, vale. Va ser una experiència un tant estranya a la cua, parlant amb gent una mica random, però tot ho farem, tu. Molt bé. Uns Això és el- xurros, Això és el karma, per no avisar-nos. uns I per xurros no haver i per sortit a casa no, va Barcelona. ser molt improvisat, no. No aviseu al pobre Marc. Tenies... Marc, què n'opines? Tu em vas dir que t'aixecaves a les 6 del matí Sí, al dia m'aixecava següent. a les 6 del matí. Xato, vinga. Per arbitrar un juvenil femení. Exacte. No n'opinaré. Sí. Bueno, dit això, parlem al de què parlen, secció menys preparada del tot, si val. Good morning, New Yorkers. For another beautiful day here in the city. Clouds to start to appear here. Temperatures stay high. De què parlen? Avui només porto una notícia, però vull que parleu i debatim sobre aquesta notícia, i és que és el cas de Dani Alves. Com ja sabeu, Dani Alves ha sigut absolt, ja que la denúncia no correspon amb imatges i les declaracions de la víctima són contradictòries. Llavors, hi ha hagut moltes reaccions a aquesta notícia, no sé què penseu vosaltres. Laia, vull la teva opinió. Carlos, vull la teva opinió. I és que la seva parella, que ara ha anunciat
que està embarassada d'una nena, va dir que me señalaron, me insultaron, me amenazaron y me persiguieron durante 2 años. A pesar de tanto daño mediático público, todo sigue en pie. Además de fiel. O sigui, defensa a Dani Alves i ja està. Parella. Actualment parella. Actualment parella, sí. Joana Sanz. No sabia que era... Però no es van separar quan va sortir la notícia o alguna cosa? No. Hòstia, doncs em sonava com que s'havia separat perquè no li afectés... Llavors he portat algunes reaccions del món mentre la seva mare ha dit que gràcies a Déu Dani Alves és innocent. He portat 2 personatges bastant conflictius. Ja estic mirant i m'estic posant nerviós. El primer és Irene Montero, que ha dit que l'absolució de Dani Alves és un exemple de justícia patriarcal. Mira, No. Crec que algun dia hauríem de para un portar moment. highlights Para un d'aquesta moment. dona, perquè aquesta dona... Aquesta senyora, Sí. la Irene Montero, li hauria de caure una querella, una querella judicial per lo que acaba de dir. Sí. Però no ho entenc, a favor de Dani Alves. No, No, en contra. Però si has és dit un que exemple estava a de favor. justícia patriarcal. Que estic dient que la justícia és patriarcal, vull dir, és perquè li caigui un puro que se'n vagi Doncs ella aquesta senyora... a Brians 2. I aquesta Brians. no és la més de les declaracions d'Irene Montero. O sigui, Irene Montero ha fet declaracions així que podríem fer un highlights declaracions d'Irene Montero perquè sembla que tingui neurona i mitja o menys. Bueno, quan li dones la llave al lobo, pues passa el que passa. Sí. Moltes ales li han donat a aquesta senyora. Moltíssimes. I després, Ana Redondo, la ministra d'Igualtat, ha dit: las mujeres tienen que saber que su palabra es creíble y avalada por la ley. No hemos podido leer tranquilamente la sentencia. Creo que se necesita hacerlo pausadamente. Nunca vamos a cuestionar al Poder Judicial. Lo que hacemos es no compartir esa decisión del Tribunal Superior. Un altre personatge, vull dir, ministra d'Igualtat i solta això com aquí se queda tan ample. Hi ha hagut bastant debat, el PP està ficat en... Sí, bueno, hi ha hagut bastant debat per aquesta absolució contra Dani Alves. PP i PSOE s'estan donant de pals per això. I hi ha hagut una manifestació de desenes de dones que han acudit a la plaça Sant Jaume amb el lema "Compañera, yo sí te creo". La de treballar se la saben, aquestes, de la desena de la Sant. És que Sí, a no, mi jo fa et dic, gràcia. o sigui, a mi Vull dir, també és em fa que gràcia. No estan Sí, respectant no, la víctima- el judici. Però, o sigui, no estic La parlant justícia. perquè no sé molt del cas, el vaig seguir en el seu moment, Sí. però no sé molt. I la desena d'aquestes Em, persones tampoc. Però el cas està tancat ja, El és a cas dir, està és la tancat, resolució sí. final. Clar, és Sí. absolt. És que no seguim molt el cas. Clar, ja saps què només. està passant aquí? Que aquesta noia va canviar 4 vegades la versió Exacte. I hi ha imatges. i hi ha I les imatges no corresponen amb les I versions. d'aquesta versió la imatge no correspon. Ella va dir, Dani Alves me obligó a meterlo dentro de la VIP y dentro del baño, i es veu que el Dani Alves va marxar primer a la sala VIP i aquesta noia, sense que ningú li digués res, es va posar també a la VIP. Pues Obligat no és. obligat no està. Després passi el que passi, aquí no ens posem, no som com Sí. nosaltres que ens posem Sí. a un costat o un altre. No. Aquí a mi almenys m'han explicat i m'han educat que una persona és innocent fins que un jutjat o un jutge diga el contrari. Sí, clar. Si un jutge ha dit que Dani Alves aquest és senyor innocent. està absolt, està absolt. punt. I se respecte, sigos d'esquerres, dretes, centre, dalt, baix, home, dona, nana. Sí, sí. Això s'ha de respectar. I és així. Després, que Irene Montero solti això, és Ok. perquè li caigui Sí. una querella, I l'Anna perquè l'Anna Redondo igual. Redondo, ministra d'Igualtat, que té Clar, que és la un ministra poder, d'Igualtat, que clar, té clar. un poder que el paguem nosaltres, Sí, sí, sí. que és una funcionària pública de l'Estat. Digo això, em sembla molt fort, vull dir, és per dir-li al president què Sí, està sí. passant aquí. Sí, sí, sí. Vull No, dir no. Que estigo dient que no respecte la decisió, Sí, sí, vale, mira, i ves- llibertat d'expressió sí. totalment, Però- però que ho diu un càrrec públic... Que ho dius a casa teva a la Mare taula sopant, però I no ho aquesta- dius I la al desena de públic. dones, també, és que potser d'aquesta història saben un 5%. És Clar. que a mi em fa gràcia. Per això va tenir el problema la dona de l'Alves. Sí. Tota aquesta gent me señalaron, me insultaron, me amenazaron, me Sí, sí. persiguieron, és que sabien un 5%. Sols sabien el que devia dir la noia, que no estic en contra de la noia, però si no se sabe la història és molt fàcil jutjar. No sap I per el nom de la xarxes, noia? Molt més. No, crec que no. Bueno, no sé, no l'he investigat. no sé què, van dir que perquè no tingués problemes la noia Que no com volia, sí, incògnit, sí, saps? incògnit. Sense aparència. Jo no sé, jo no jutjaré. Si el jutge ha dit que és innocent, jo crec que Dani Alves és innocent. Punt. I aquí s'acaba. I ja en parlarem després del milió d'euros que va haver de pagar... Clar, el milió d'euros que ha pagat per Dani sortir Alves de la presó i aquest any i que els ha 2 estat... anys. Els 2 anys que ha estat dins de la presó, qui se'ls torna al Dani Alves? Ningú. El que va Ningú. passar el mateix amb el Sandro Rossell. Ningú.
No sé, jo El opino... que haurien de fer, vull dir, la ministra aquesta d'Igualtat, el que hauria d'intentar solucionar que els tràmits judicials vagin una mica més ràpid, perquè hi ha gent innocent que passa 2 anys a la presó i ningú després li torna. Sí, no, Aquests 2 sí, anys sí. de vida, qui li tornarà? Tu? Jo? No. Qui? És que a mi em fa molta gràcia. La Mireia no. Ja no. Què n'opines, Laia? Estava intentant buscar què manifestava la gent que has dit tu, les noies de la plaça Sant Jaume, però és que no em carga ningú la notícia, m'està fent molta ràbia. Bueno, lo que Bueno, diu, és lo lo que que jo diu dic. aquí. Lema, compañera, yo sí te creo. Bueno, De totes formes, mai creuré que una dona fa una denúncia perquè sí, eh? No, jo Això no dic... mai ho La creuré. dona No, no, potser té... no, no, té... Mai creuré que no, una no, dona no, va al nosaltres- jutjat, fa una no. denúncia, fa aquest procés Perquè i sí. no perquè sí i no perquè ha sentit alguna cosa, No, òbviament. Jo estem no dic que... posicionant, però Sí, no potser estem posicionant. Exacte. d'una cosa així, Laia, una cosa així, ha fet això. Clar, sí, no sé. D'una cosa que ha sigut així, és que és molt fort, que acusi una persona de D'agressió, violar, sí, de violar, d'agressió violar. sexual. Sí, Vull sí, dir, si ho fa, és que potser ha passat alguna cosa, però aquesta gent que diu compañera, jo sí te creo... Sí, és aquesta gent que sap. Aquesta gent és que potser Sap el mateix que nosaltres. Sap el mateix. El mateix. Per això, jo crec que és un tema que s'ha de resoldre i com que s'ha l'altre resolt digo, entre jutges... És que és jutges- perquè li caigui una querella. És que No sé, estic sí. molt en contra. No sé, jo crec que també es fa molt... Com és un personatge mediàtic, doncs cada partit polític tira cap a la seva banda i... No sé, però és que la Irene Montero no és el primer cop que fa aquestes A part, coses. diputada del Parlament Sí, sí, sí. Europeu. És que així no- va el nivell de política aquí a Espanya. La Irene Montero, és que un dia portarem uns highlights de la Irene Montero, això, així de clar ho dic. Bueno, és que i jo ens crec que reirem aquesta molt. senyora no es dona compte riurem del que molt. li surt per No. la llengua. Sí. Bueno, és que potser no, és que no pensa. I després se Té les queixa, neurones. de l'altre extrem que diu Sí, també clar, barbaritats. sí. Diuen barbaritats, els dos. És Clar. que- Estàs dient tu la mateixa barbaritat. A mi em van ensenyar que els dos pols, pol d'un costat i pol de l'altre, són sempre dolents. Sí. Sempre. No sé, jo no opinaré. Jo dic que el que ha fet aquesta senyora, l'Anna Redondo, també està malament. El que ha dit el jutge és que és innocent. Jo, si el jutge diu que és innocent, jo pues, crec en la justícia d'aquest país i és innocent. Punt. Que segurament la dona potser té raons per denunciar, doncs pot ser. Però si el jutge ha dit que aquesta persona és innocent, aquesta persona és innocent. I a sobre ho ha dit el Tribunal Superior. A més, amb el país democràtic que Sí, estem, exacte. que és un dels tres poders, Exacte, el sí, sí. legislatiu, Executiu i judicial. i el judicial. Punt. Doncs ja està. Si el poder judicial ja està. I no Pels- jutjarem perquè no tenim ni un 1% d'informació nosaltres. Pels Ja. 437 dies que va passar a la presó, el Dani Alves pot reclamar una indemnització que pot arribar als 13.000 euros. Ha pagat 1 milió. I el millor... Ella ha pagat 1 milió. A veure, la senyora aquesta no és milionària, no? No. I el Dani Alves sí. Ja, sí. Vale, però llavors tu no ets milionària, però 1 milió és com si et traguessin 100.000 euros. Els Sí diners que són no, els no és teus. el que més em preocupa, els diners, la veritat, a mi en aquest cas. No, Pues a mi a em mi preocupa i la seva reputació també. Ara el Dani Alves què? Què li torna reputació? Clar. Del violador pel carrer. Però és que, o sigui, és que la reputació, és que no sé com dir-vos-ho, tipo... És el que us he dit abans, jo no em creuré mai si una dona va a denunciar que no hagi passat res, aleshores. O sí. Pues jo no m'ho creuré mai, perquè soc dona i perquè tinc unes ser. coses que m'han passat i Ja. una visió que vosaltres no Però teniu perquè potser vosaltres sou homes. Però potser la jugada aquesta li ha sortit de locos. Mira, 1 milió s'han Ja, però portat. encara que sigui una cosa petitona, o sigui, no em crec que no hagi fet absolutament res, vale? Aleshores, Potser s'ha aprofitat d'aquest sistema que tenim ara, avui en dia. que és que no, aprofitar-se i va denunciar per res, és el que us he dit, és que no m'ho crec. No, per res no. Per 1 milió d'euros que s'han portat i Bueno, ja no te sé si l'havia les han portat solucionada. ella. No sé quants... Elles s'han portat alguns Una indemnització. diners. És que no m'ho acabo de Però creure, és que no, el el Dani milió Alves sencer crec que sigui aquí el santo del No, pueblo. és que no hem dit això. Hem dit que potser Dani Alves no ha Ja, però, actuat bé. però per això a No ha mi actuat bé. el Dani Alves no em fa pena. Sí, I però vosaltres sí, m'enteneu? no, és que No, no ha pena actuat no, bé. estem dient No és pena. justícia, Sí, que és justícia. diferent. No ha Bueno, actuat, el Dani Alves segurament no ha actuat bé. Sí, per perquè això si no em sembla tan injust com a vosaltres us sembla. No, és que a mi el Dani Alves no ha actuat bé, però el jutge... Em sembla injust la situació Sí, que l'està exacte. dient. Sí, el Vull dir jutge no s'està ha dit que el respectant Dani una Alves decisió no ha judicial. fet una cosa pel qual se li ha jutjat. Una cosa Si molt el jutge grossa, ha molt decidit grossa. que no ha fet això, és que no ho ha fet. Molt I s'ha grossa, despas- una cosa molt grossa. I a sobre ha sigut el Tribunal Superior. És que no estem És que- parlant del jutjat número 2 d'aquí a Barcelona. No. Estem parlant del Tribunal Superior de Justícia. I si el Tribunal Superior de Justícia ha dit que Dani Alves és absolt de Violació o agressió no sé, sexual, no sé què quins és. són els càrrecs, Sí, és és absolt. absolt. I s'han Punt. despacues. Ja està. Mai sentiré la vostra injustícia, la veritat. Bueno, Bueno,
Tot això, no tens res més? No, no tinc res Doncs més. passem a fama i drama. Fama i drama. Avui setmana tranquil·la, eh? Setmana tranquil·la perquè no han passat moltes coses i he hagut de buscar perquè n'has buscat bé. moltes coses. No, perdona, he estat una bona estona buscant. Bueno, ja està. M'ha costat i l'únic tema més o menys interessant que he trobat ha sigut un contingut que prèviament hem comentat entre nosaltres relacionat amb Marta Díaz, No falla. Mireia, què influencer... n'opines de Marta Díaz? Vull saber la teva opinió. Fa cara així de que... Cara ni fu ni fa. roneante, cara roneante. Influencer amb gairebé 3 milions i mig de seguidors a Instagram i 6 milions a TikTok. I és que en aquests últims dies se l'ha relacionat molt amb un personatge que aquí al Tot s'hi val coneixem molt bé. De què és aquesta cançó, Marc? No ho sé. Del Plex, no? És broma, no? Ah, no. Del sé què és. Plex? No, és que hi havia una altra cançó del Plex. No sé de qui No és. vale llorar. O sigui, sí, sé la cançó, però no sé de qui és. Això segur que no té copi. Sí que té copi, segur. En Montoya, Ah, hòstia. Juan Carlos, que com us vaig explicar és concursant a Supervivientes i ara està bastant distret a l'illa, així que no es deu estar enterant de tot el que estem parlant d'ell a fora. Diversos mitjans asseguren que abans de ser concursant va començar a conèixer Marta Díaz. He buscat unes declaracions de Fanny Carbajo a Socialité, que aquesta setmana ha dit que la Fanny és una altra concursant de temporades anteriors a La U, la exactament. isla. La U és la famosa Estefania de... Estefania! Això sí que Com la es deia? conec. Christopher, no? Sí, El seu Christopher. ex. Ja no estan junts, eh? No, Ah, vale. i està embarassada, crec. O se va anar a casar, no sé. Sí, o ja l'ha tingut el fill. Sí, És jo com què que sé. va tan ràpid això que... Fanny ha assegurat que Marta Díaz i Montoya queden molt entre ells, o almenys quedaven abans que comencés Supervivientes, i de moment no han confirmat ni desmentit res. De fet, deia que havien anat a sopar a soles, entre altres plans, que també pot ser un plan d'amics, però sempre, si hi ha dos personatges públics i fan coses soles, es rumoreja que poden ser parella. Digues, Marc. No, que... Sí, segueix. No hi ha hagut confirmació per cap de les dues bandes, però els rumors estan a l'aire i, com us he dit, si són personatges públics, es parlarà d'ells, facin el que facin. El que sabem fins ara, com hem dit, és que són amics i han compartit diversos plans de TikTok, com heu vist el vídeo de la Marta Díaz amb el Montoya veient aquesta cançó. Bueno, s'ha aprofitat tothom, no? Amb el Montoya. No, és Sí, que, sí, és ho que ha al fet tothom, Montoya, ho ha fet tothom. al Montoya només li falta ser amic del rei Juan Carlos i estar en Aràbia Saudí així, con Sí, el mojito. quan va sortir- Quan va Bueno, la sortir del jugada li ha programa, sortit bé. quan va Sí, sortir sí. del programa i es va començar a fer balls amb aquesta cançó, tots els tiktokers van fer balls amb aquesta cançó i la Marta Díaz amb ella, a més a És més. veritat, sí, l'he vist. Que era la Marta Díaz, el Montoya i una altra persona que ara no sé qui Marc és. Lucas. Marc Lucas, era? Crec que sí. Sí, bueno, volia parlar també del vídeo de Lamine Yamal con Ibai i Piqué. L'heu vist o no? Ah, sí. Bo, Després ho parlem a nit, Vale. si vols. Ningú sap com es van conèixer aquests dos, però el fet és que es coneixen i es porten bé i potser hi ha més que química. Persones del seu cercle proper asseguren que Link la verde. seva relació no està consolidada i que, per tant, no volen que la pressió mediàtica, no volen la Marta i el Montoya, que es diu Juan Carlos. A mi cada vegada Potser que penso són- que el Montoya es diu Aquesta Juan paraula- Carlos... Aquesta paraula és tabú, però potser són follamics. Sí, però com que sempre, com que són gent pública, és el que he dit, es parlarà d'ells i a la mínima que hi hagi alguna cosa ja es pensa... Ja, relació. Per això, que no volen que aquesta pressió mediàtica els afecti la seva relació. Tot i així, Marta Díaz, que és el contingut que anem a comentar, va anar fa poc, aquesta setmana, crec que la setmana passada, a un podcast que es diu Actuality, i afirmava que havia perdut la il·lusió en l'amor i no estava preparada per passar una altra ruptura. Ens posarem aquí tots a plorar, eh? A día de hoy no estoy enamorada, la verdad, y si os soy sincera, después de todo, creo que he perdido un poquito la ilusión por el amor, por así decirlo. Chicos, esto es cine. Esto es cine. Un tall de veu, una És que música, sobre- venga. És que a sobre ha dit he perdut la il·lusió per l'amor i va dir que a aquest podcast, també al mateix clip de la Actuality. declaració, sí, d'Actuality, va dir que
que havia estat amb Sí, diversos nois... ara Vale. tinc el tall. Sí, sí. Recordem que la seva relació més coneguda va ser amb Sergio Reguilón. Van Sí. durar un punyau. Sí, sí. Bueno, Van durar 4. bastant. Però mai va haver comunicat oficial de ho hem deixat, o sí? 2019-2023. Sí que va haver-hi? Ho he buscat, ara Sí, Reguilón... 4 anys mínim, sí, sí. La- lateral Vaya soplón esquerra- tenien a, Sí, sí. a Londres. La- Que lateral Reguilón està esquerra mort, al o sigui, no sé ni Brentford on està ara mateix, s'ha al dit- Tottenham, crec. No, lateral esquerra al Brentford Sí, s'ha al dit pel Brentford. Tottenham. No segueix el Brentford ni de conya. T'has anat molt Ho he lluny, buscat. Sí, segur. Sí, sí, Busca està allà, Reguilón està allà. Transfer Market. Segur, segur. Tio, no calia això. Sí que cal, perquè no està el Brentford. Em jugo una mà. No va. Que sí, lateral esquerra al Brentford. Que no, però juga perfil, entra al perfil de jugador. Que no. Tu creus que no hem de fer això? Sí, Marc, Bueno, ho hem de fer. van estar 4 anys junts Tottenham, i la veritat és que vinga. és la seva... És que- pues el Tottenham. Vinga. Bueno, pues el Tottenham, da igual. Da igual, era ell un que jugador estava, que estava cedit. he dit que Vinga. estava cedit. Marc, però tu creus que has de parar això? Per aquesta Perdó. Res, això, que va ser la seva relació més comentada i tal, i que tenien un casoplón a... A Londres. Sí, no sé si a Londres exactament, però que es va dir A molt Londres, a Londres. que la Marta Díaz s'aprofitava d'ell per la seva casa que tenia, pels seus diners, etc. A veure, no crec. Perquè la casa que deu tenir a Madrid la Marta Díaz... Sí, Sí. tampoc Deu és ser que deu sigui ser un de autèntic classe... espectacle. Sí, tampoc crec que sigui de casa mitjana. El germà porta un Lamborghini. El germà, Sí, sí. l'Alpha Sniper, quina gràcia em fa, per favor. T'agrada? I ara qui fa l'F Sniper? O sigui, com Hòstia, manté el seu jo m'he Lamborghini? mirat no sé, vídeos i vídeos de Encara l'Alpha segueix? Sniper rient En amb les sèrio? seves bromes, t'ho En juro, sèrio? eh? Tu No, ets no em d'aquelles pega, que no em mira pega. Alpha Sniper, Marta Díaz i Gref, no. No, però t'estic dient, la setmana passada vam parlar de quan jo mirava Auronplay i totes aquestes coses, doncs en la mateixa Mare època de Déu, més o vas tenir una menys. època gamer, eh? O sigui, gamer, no Sí, sí. jo, però de mirar persones, però no fent... O sigui, no jugant a videojuegos, tipo... A l'Auronplay i aquests. Bueno, És que Marta Auronplay és Díaz estava il·lusionada amb top. una persona... Perdó, i Wismichu? No, Con no. silencio Luis 1, Michu, silencio 2. ni de Gref, ni jo Juan, això silencio. Sí. No, jo Juan no, per exemple. No, sí, això. no. Res, Marta Díaz estava il·lusionada amb una persona que li encantava i estic una mica bloquejada d'ella. Mireu què diu quan li pregunten això, si està il·lusionada. Sí, ilusionar sí, y me ha pasado de estar conociendo a una persona, pues me encantaba, y de pararme a mí misma a decir, no sigas conociendo a esta persona, y decir, es que no quiero seguir conociéndote. Jo, sincerament, no crec que estigui a Montoya ara. No. No crec. No, que va. A la mínima que es fa una persona mínimament famosa, t'encasqueten amb qualsevol Sí, persona que passa no, pel davant que i va. ja està. 0%, Però s'ha parlat molt, d'això. 0% de possibilitats que Marta Díaz estigui en Montoya. Però s'ha parlat molt, em crida l'atenció, perquè jo, Ah, sí? la primera notícia que Pues vaig jo no he veure... escoltat, La primera notícia que vaig veure va ser... És que jo Montoya, en plan, Montoya lo tengo tachado. En plan, no, Vaig pensar, no, Està això denunciado de TikTok. no es parlarà a ningú. I han sortit diverses notícies i molta gent ho està comentant. Bueno, Tot això el Montoya fent proves per guanyar una pizza a Supervivientes. Ho estic seguint bastant, la veritat. És l'única cosa que sí, em sí, distreu. canvia l'acinto, sí, sí. Estàs seguint... Supervivientes, sí. Supervivientes. Sí. Sí. I què et anava a dir? Bueno, sí, és que volia canviar de tema, però no canviaré. També una persona que hem parlat Què molt... portes tu avui tu el programa? No, Que no, vas canviant no, aquí, és que m'ha vingut al cap. Que controle orientat... M'ha vingut al cap que Marina Barrial i Manu Regato han fet oficial la seva relació. Oh. Ja està. Hòstia, 13 programes han trigat? Sí, sí. 13 programes, perquè portem parlant d'ells des del programa no ho 1. han fet oficial, però sí. És que segueixen en plan, Hi ha no, un però sí, però sí, TikTok sí. que- Sí, és oficial. Mai ho he seguit, I això, don't wanna be nois. friends. Vale. Mai ho Però he en vez de seguit, I això. don't wanna be French, pues no, friends. I el vídeo amb Manu i a sobre ha sigut derbi sevillano que cap de setmana... Bueno, I va a casa, es donen va a petons casa, i ho tallen. dice, Però dame- és que a més... Dame un beso, dame un beso. A més, vaya. jo he vist 2 TikToks del Manu, un que deia, me gusta mucho la barba, però Sí, 2 sí, tetas sí. tiran más que 2 carretas, Sí, sí, i va sí. i s'afeita Sí, perquè sí. diu, intuïm que a la Marina le gusta más con barba. Sí. I després també va penjar el tren aquest del te observo desde lejos como un mirador, saps? O sigui, ha penjat... Ah, sí. ha penjat... S'acaba d'escoltar Òscar Sueiro. Cantant. Òscar. Allà, dos tetes i una carreta. Acaba d'entrar Òscar Sueiro. Un saludo, gràcies per aquests estudis meravellosos. Bueno, Per cert, la càmera està a punt de caure. La càmera que Òscar casi le da un te observo desde lejos que ya se ha ido. Bueno, el cas és que han fet oficial la seva relació, ¿vale? Amb aquests vídeos. I és que hi ha un vídeo que diu Marina Barrial. Yo le dije a
a Manu que si ganaba el Betis no me dijera nada, no sé qué, a ver si lo cumple. Abre la puerta, no sé què, tal, en plan... Tot callat. Sí, tot Mira, callat. si jo no estic tot entenent callat. res, imagina't la gent que està escoltant aquest programa i no sap qui és la Marina Sí, Barrial. bueno, tot callat, no sé què, i a la Marina Barrial li diu al Manu Regato: venga, va, dame un beso. Tallen i segueix el vídeo. Persones de més de... Bueno, que no sapigueu qui és aquestes persones... Busqueu-lo. Us Aquí acompanyen hay el sentiment. Jo pero tampoc sé qui vamos. són. Última cosa que volia comentar de la Marta Díaz és que ha assegurat que quan la seva germana faci 18 anys segurament ja l'ensenyarà a xarxes. Germana! No! Germana que vam riure molt amb ella perquè no sabem ni com es diu Mira, ni la res. seva cara és aquesta. I pones el emoji del mono, ¿vale? Ja vam comentar que No, perquè és cada veritat. vegada que la germana sortia a un Emoji vídeo que del posava mono un no. emoji d'un mono perquè no fica el del sortís. mono. Per I va això ser dic, molt graciós quan ho vam comentar. És que és molt bo, és molt Perquè bo. la meitat del clip molt bo. és el mono. El mono, sí. Pues no el pengis al vídeo, Ja, no ja. el pengis si la meitat del clip és el mono i no es veu res. És boníssim. En fi, tanquem carpeta i ara us volia proposar fer unes prediccions sobre Què el que proposant? creieu... Jo li he dit a la Laia Bonjorn. Sí. Sobre el que creieu que passarà aquesta primavera. Us Va. vaig a recordar breument algunes coses que hem comentat. Segurament us sonarà, però ens és igual. Vale. El què us sonarà? No, però si no sé alguna cosa... Vull dir, jo m'he nutrit d'un lloc. Fer això m'agrada. Hem parlat de la ruptura amb Lola Lolita i Belki, del Linton i el Quevedo, l'Aitana, el Sebastián Yatra i el romance al afer amorós amb Miguel Bernardó, Chiara Ferragni i Fedez, Pep Guardiola, Manu Moreno i Goico... Manu Moreno i l'altre com es diu? Manu Regato. Regato. Aquests són els que em liu jo. Bellingham i Ashlyn Castro, Tira Martínez i Ferran Torres, Laura Escanes i Joan Verdú, Marc Bartra i Coral Gutiérrez, molt futbol, Sí, sí. Montoya i Marta Díaz, Carla Gascón vam parlar de la seva polèmica, Joaquín i Clàudia Babel, tema llarguet, que l'hem comentar, Anita Montoya i Hermanue i Aitana i Plex. És el que anava a dir. Podeu també treure altres prediccions. Però què he de dir? Bueno, Què he de traurem dir? el de... Prediccions que tu creus entre els famosos que passaran aquesta primavera? 2025. Primavera. A veure, vet-nos tirant i anem Primavera decidint. i- estiu. Primavera, Aitana i Plex faran oficial la seva relació. Jo crec que no. Jo crec que tampoc. Jo crec que sí. Jo crec que no. Jo crec que Laura Escanes i Joan Verdú aguantaran bastant. Es casaran. Jo no crec que es casin. Jo crec que es casen. Jo crec que aguantaran bastant, tipo 3 anys, 4, Però però llavors que... no és primavera. Ja, però és Vale, una sí. predicció. És que Que aguanten, fas? que aguanten. Vale. No. Que fan oficial algo. No. Per mi, la meva predicció és que aguantaran molt, aquests dos. Vale. Quina més hi havia? La ruptura de Pep Guardiola i Cristina Sarra, jo crec que aquesta primavera per fi resolen papers i es divorcen definitivament. I el Pep es treu l'anell. No. Sí. Manu Moreno i Goico jo crec que tallen. Jo també. Jo és que no els poso... Ho van comentar els poso al que no cara surti. Ara mateix. No sé si era la Juliana que comentava ruptura entre Ara no sé quin dels tres ho comentava, però Manu Moreno i Goicoechea. La Juliana deia que separaven i la Marta Montaner deia que es tornaven... Juliana ha tallat la es seva tornaven a estar relació amb les més seves junts. botes d'aigua que es va comprar només per Sembla una pesca nova. Per aquesta- Ha tallat la seva relació amb les seves botes d'aigua. per què l'ha tallat. No, les que seves sempre botes porta d'aigua. unes botes S'ha comprat d'aigua. unes botes d'aigua Sí, per però per aquestes què 3 l'ha tallat? setmanes perquè fa sol. Bueno, Va, la però ja tornarà a espavila, la sortir. espavila. Ja me l'he trobat amb les botes i, no sé, curiós. Monte i Marta Díaz no crec que surti res més, la veritat. Joaquín i Clàudia Babel. Creieu que Que tallaran no. amb la No. Susana... Susana Griso? No, la com es Griso és deia? l'Antena 3. Com es deia la seva dona? Joaquín i... I Susana. La que tenia el germà que era sec, que dio, Sí, que Susana, vio Susana. un no sé què a la Sí, sí, sí. discoteca. Borijo o algo així. És que no puede ser que viera, tio. En plan, com un sec pot veure, tio? És que a mi m'estan gravant, tio. Una altra cosa, Sira Martín i Ferran Torres jo crec que tornaran a aparèixer a la primavera perquè Què segurament Pot es ser, pot trobaran. ser. Què dius? Però es Es trobaran. trobaran a la final de la Dic, Champions, No, no? es trobaran. Es trobaran i hi haurà una mica de besuqueo i ja Què està. dius? I per acabar... Sí, hombre, sí, tot torna, tot Sí, jo crec torna. també. Esto és com un boomerang, no? Claro. Sí, Vale. jo aquests dos jo crec que també potser... Vale. Però la Sira no estava mal de Norman? No. va haver-hi un rumor, jo crec, però Va ja haver- està. Rumor. Vale, vale. Jo crec que la Anita Montoya i Manuel faran com a la que s'avecina, seran una pareja de 3. El Manuel, poca broma, que va ser un dels primers... És que no sé com va encara, Eliminats. però va, eliminat, però torna a fer entrar repesca. ara, però ara ha tornat a entrar amb dels tres la màxima puntuació, no? Espera, Mireia? Mireia.
Mireia és Us supervivientes. explico resumidament que jo miro Supervivientes. En sèrio Bàsicament, mires També, podem Supervivientes? comentar. dels tres van agafar i els van fer tipus... O sigui, estaven com en una isla, ¿vale? Aleshores, què passa? Que el Manuel Dels es va tres, quedar... Manuel, Anita i Manuel, Montoya. Anita i Montoya. El Manuel es va quedar desterrau a la isla i el Montoya està a un equip i l'Anita a l'altre. Sí, Entonces, ¿qué aquest pasa? sí. Que no para d'haver-hi movida entre ells dos perquè les proves se ven i no sé què. Vale, i per altra banda està el Manuel sol, que va portant... O sigui, tots els expulsats, sabeu que abans d'expulsar-los definitivament, antes se llamava el Palafito i ara van a la isla aquella. Sí. I ara estava amb la Sàmia, que la van fer fora el dijous. I amb la Nieves i amb la Nieves, l'Àngela. que va al meu gimnàs i Amb l'Àngela. amb la... Exacte. I ara estan allà els quatre i cada setmana van fer fora un. Però jo suposo que si el Manuel aguanta, tipus, bastant de temps, al final el faran tornar a entrar perquè sempre passa, es queden com fins quasi al final, bueno, fins al final no, fins com la repesca o alguna així, a meitat de programa, o quan queda una mica menys, els dos que queden allà a la isla entran. Entonces es cuestión de que cuando será el televoto entre los cuatro cada domingo, pues facin fora Jo al crec Manuel que està- d'una punyetera sí, vegada. jo crec que està guanyant molta popularitat, No m'he eh? assabentat de res. Jo crec que està guanyant molta popularitat el Manuel. I per acabar, Lola, Lolita i Belki, com ho Lola veieu? i Belki tornaran. Bueno, la Mireia ha dit que hi havia un rumor que tornaven. Tornaran. Abans de que Jo acabi la primavera. no ho Sens tinc tan dubte. clar, O sigui, eh? al juny ja estan junts un altre cop. No lo tengo yo tan claro. Ho tinc molt clar. Va ser clar. Bueno, pues passem a Nits de l'Estadi després d'una magnífica secció, com sempre, de Laia Bonjor, que mai falle. Nits a l'estadi. Te van a dar el pomodoro. Tindràs molts problemes. Y me están embaucando algunos de ustedes. Estos ataques son como mosquitas. Aquesta ciutat que porta el nom del nostre club. Que si no hacen ver que son del Barça, no los leería nadie ni los escucharía nadie. Que si a Monique no lo queremos, que si a Monique és de color. I això és incontestable. Curiosament tinc 3.000 pestanyes obertes i havia tancat la de Nits a l'Estadi. Grande, Carlos. Avui porto una cosa molt, però molt sugosa per tots vosaltres. Nits a l'Estadi avui obre amb polèmica, el bar. L'he titulat Justícia o polèmica. Oi, Pep, què fas tantes pàgines? Què passa? Que és el primer Que està programa, aquí amb 14. Crec que és el primer programa de tots els 13 que no hem tallat cap sintonia. Està molt No, bé. al principi tampoc ho tallàvem, eh? Ah. Digues. No, volia comentar que avui Nits a l'Estadi és un racó on disseccionem les grans històries de futbol amb el rigor d'un analista, però la passió d'un aficionat. Tu, aficionat, doncs bueno, fas el que pots. Soc aficionada, eh? Ets aficionada de una bufanda. una cosa és que sàpiga, però aficionada ho soc. Aquesta setmana el protagonista torna a ser el de sempre, el VAR, un sistema creat per portar justícia al futbol, però que un cop més ha estat l'epicentre de la polèmica. Els partits on crec que avui avui no, aquest cap de setmana s'ha destacat el Leganés Real Madrid i l'Osasuna Barça, han encès debat. Penals discutits, gols concedits enmig del dubte i intervencions del VAR que han fet saltar les alarmes. Però abans d'entrar en el fang, fem un petit viatge enrere i, qui no sàpigui, perquè això és a tots els públics, explicarem què és el VAR. El VAR va ser concebut com l'eina definitiva per eliminar els errors arbitrals flagrants. La seva primera gran aparició va ser al Mundial del 2018 amb la promesa de corregir errades sense alterar l'essència del joc. La Liga el va adoptar la temporada següent, però funcionava tal com ens havien promès? És la pregunta. La teoria era clara. El VAR, videoarbitratge, només hauria d'intervenir en 4 situacions claus. Gols dubtosos, penals polèmics, targetes vermelles directes i errors d'identitat. Què significa això? Que se sanciona a un jugador equivocat. La realitat, però, ha estat molt diferent i aquest cap de setmana n'és la prova. Leganés, Real Madrid, quan el dubte sempre afavoreix el mateix. Això diuen. Sí. El Santiago Bernabéu va viure un partit trepidant però també carregat de polèmica. Penal a favor del Real Madrid al minut 30. Òscar Rodríguez topa a Marda Güler dins l'àrea, contacte mínim, però l'àrbitre assenyala penal i el VAR no el rectifica. Mbappé no perdona. Què n'opines d'aquesta acció? M'has dit abans, a fora de... Sí, no és penal, però el VAR no pot entrar perquè hi ha contacte entre els dos jugadors. I si hi ha contacte, el VAR no entra. És la meva opinió. Però això potser seria un error de... És un error de que el VAR potser hauria d'entrar aquestes jugades. El possible penal no ha assenyalat al Leganés, amb l'empat a 2, el marcador Jude Bellingham cau sobre Diego García dins l'àrea, contacte clar per a molts sí, però el VAR ni revisa la jugada. Penal i groga.
Falta prèvia al tercer gol del Madrid. Una entrada de Renato Tapia sobre Rodrigo prop de l'àrea provoca una falta que acaba en el gol. Les repeticions mostren que Tapia toca primer la pilota, però la decisió es manté. El resultat, el Leganés marxa amb la sensació d'haver jugat contra 12. No, és que no vaig veure el partit i aquesta jugada no l'he vista, sincerament. Aquesta jugada provoca el 2-3. Vale, no puc opinar perquè no l'he vista. Osasuna versus Barça, un Tampoc he vist el Bar partit. que canvia el criteri segons el dia. El partit al Sadar no es va quedar curt en polèmiques. Una falta que canvia de bàndol, Pulido Santana assenyala una falta favorable al Barça a la frontal de l'àrea, però després d'una revisió al bar, la decisió és capgirar a falta en atac de Fermín. No és Osasuna, no sé per què aquí he posat jo Osasuna. Girona. Ah, Girona. I el Montjuïc. Tu has vist el el partit? d'Esprilla. Sí. És. Què era? O sigui, Era que senyale Això l'he penal vist, sí. perquè toque a dintre, com que és Sí, falta toca. dintre, Vale, bueno, a la dintre, línia, sí. el I després senyala pite falta, que és falta, de pite Fermín que és falta. Esprilla. El bar li diu que és dins. reviso que és dins, que és penal, Vale. diu, va revisar i ell Pita creu... falta d'Esprilla. Exacte. Sí, falta a favor d'Esprilla. Aquí llavors què? Sí, jo crec que... És que és Quin molt fred. complicat això, perquè la figura del VAR suposa que tots els àrbitres han d'encertar sempre i crec que no s'està aconseguint. Crec que hauria d'haver una remodelació. Jo bàsicament crec que si al partit del Girona-Barça el propi VAR avisa que possiblement sí que és penal, però és penal perquè està dintre l'àrea, però que el vagi a revisar perquè potser no hi ha contacte, és quan pugem aquí a la jugada de Renato Tapia sobre Sí. Rodrigo, prop de l'àrea que provoca una falta que acaba en gol, les repeticions mostren que Tapia toca primer la pilota. Això t'explico, com que pite falta és el gol, Sí, sí, sí. que després parlarem d'un jugador leganès que diuen que sembla que volia que guanyés el Madrid amb dues accions, una que es separa de la barrera i marquen gol de falta, i l'altra que és un rebot que toca el pal i el jugador del Leganés es queda parat i aprofita, no sé si era el Bellingham, i marca gol. Llavors, dos jugades molt similars però amb diferents decisions. Clar, el problema és que la persona no és la mateixa. Jo crec que s'hauria de... O sigui, això hauria de canviar. Crec que ara l'any que ve volen implementar que les decisions del VAR es diguin al camp i a la tele, en directe, i crec que això pot ser una gran millora. Però crec que... Bueno, és que no puc dir aquí perquè potser em capen, però Medina Cantalejo està fora de la presidència del CTA. És que L'any que ve. acaba sent que el gran debat és si el VAR ajuda o només fa més difícil l'entrenament del futbol. Si el VAR ha vingut per fer justícia, perquè cada jornada deixa més dubtes que certeses, per què en alguns casos revisa tot i en altres no, i quin és el còdic aquest silenciós que impedeix intervenir? Clar. Sí, no, jo crec que s'hauria de fer una remodelació i s'hauria de... Veient la prova pilot de quasi 10 anys que hem fet del VAR fins ara, crec que hi ha coses que funcionen i hi ha coses que no. Llavors, implementar coses que funcionaran i coses que no han funcionat, treure-les i ja està. Vull dir, a part, exàrbitres com Xavi Estrada Bueno, ha arribat a qualificar algunes decisions de surrealistes. A més, recentment s'ha descobert que a Espanya hi ha una sala secreta que corregeix decisions arbitrals sense que ningú ho sàpiga. Una realitat que només fa augmentar la desconfiança. Bueno, si nosaltres, el que fa el comitè és cada jugada polèmica hi ha un... No, jo no. Cada jugada polèmica la comet... O sigui, és com una votació. Aquest penal, a l'acabar les jornades, us sembla penal, sí o no? Llavors, 52% diu que sí o diu que no, doncs està ben assenyalat. Com que has dit nosaltres. Bueno, nosaltres, perquè Bueno, dic que bloc està dins del col·lectiu. comitè. Sí. Llavors, conclusió, futbol o espectacle? Clar, jo crec que ara s'està convertint en espectacle i hauria de ser futbol. Clar, el VAR ara mateix s'està convertint en una eina que hauria de millorar el futbol I no la millora. i és un show ple de polèmiques. Sí. Cada jornada hi ha una polèmica. Sí, per això jo crec que s'hauria Perquè a part de... no hi ha un criteri Clar. unificat ni clar. Vull dir... S'hauria d'unificar el criteri, això per començar, i bueno, la reunió de principi de temporada que sempre es fa hauria de ser molt més clara i coherent, perquè moltes... O sigui, hi ha coses que es diuen a la reunió de principi de temporada que no són coherents amb el que passa al resta de la temporada. No és perquè no es fan. Pues dit això ha estat tot per avui. A Nits a l'Estadi ens retrobem aviat per seguir parlant del que ens apassiona, el futbol, però també els esports. Laia, què tal? Han dit tots a l'estadi? Sí, que tenen. Jo només diré
Una diva... Què dius? Una diva es valiente, poderosa... Vale, ja està. Benvolgut. La joia de la setmana. No m'esperava, això. Laia Bonjorn! Ho ha de baixar la Mireia perquè tu no fots res. És que no m'esperava la joia de la setmana. Cada avui. dia tirem un boli, tu, Carlos? Laia Bonjorn, la que no ha dit una punyetera paraula a nits a l'estadi. Què n'opines? Qui s'esperava? Tu t'esperaves la joia de la Sí. setmana? Tu Sí. te l'esperaves, Carlos? Sí. Ah, jo no. Jo Jo pensava que havia sí. acabat el programa. Jo sí. Marc, tu tens alguna cosa? No. Jo us vull recomanar una cançó que porto escoltant molt i és que la Lady Gaga ve de concert. Ah, sí, jo sí que tinc alguna cosa. No sé quan ve, la veritat. Hi ha 3 dates a Barcelona, el 20 i pico d'octubre crec que ve, a l'estadi Olímpic, i us vull recomanar la cançó Abracadabra, que l'hem escoltat aquí No m'agrada bastant. gens. Jo obro polèmica, obro un meló. No us la puc posar perquè això és totalment improvisat, però aneu a escoltar-la. Abracadabra! Una cosa, top 3 millors cantants per mi de veu dintre del món pop. Davey. Bruno Mars? Sia. Bruno Mars. És que Sia ara m'ha millor. agradat molt perquè ara ha tornat a Titanium, vull dir, David Guetta feia... A on ho era exactament? Era A l'Ultra, Miami. a l'Ultra. A l'Ultra. I apareix la Sia, que és la Vale. que fa amb ella la cançó, i em sembla una de les veus més magnífiques. Però perquè sí. Ha tornat. En plan, mai s'ha anat. No, perquè Ja. es va operar... Però fa temps, no? Sí, però és com si... Com si Però és el retorno de l'Ave música. Fènix. No, però han anat traient música, jo la Sí, sabia. Sí, però feia temps que no feien res amb el David. David Guetta. Bueno, sí, no sé. Tot i això, ja està. No? Marcus! No Jo res tinc la més. joia que Va, heu Marc, que d'escoltar tinc pressa que tinc el partit. nou concert de Maluma, és espectacular. Vale, Sí, va, que sí. pesat. Per dir lo de Maluma, moltes gràcies a tots. Espectacular. Ningú escoltarà lo de Maluma perquè és un cantant. És que m'ha dit que porta tot el dia mirant un vídeo del Maluma ballant Vente pa acá, és que és espectacular. una cançó que es diu Vente pa acá, i jo li he dit, Vente Marc, a pa mi acá, em diu, vente no t'agrada? pa acá, Però Vente es- pa acá. No sé, però aquesta cançó és del Ricky Martin. I del Maluma. I el Maluma. I també. jo em diu, Ricky 50, Martin era gay, no? 50 visualitzacions són meves segur. Sí, sí, sí. I em diu, no t'agrada? I jo, no, Marc. És espectacular, és que és Però espectacular. m'ha fet com tanta balla. gràcia que m'ensenyés el vídeo i digues que m'encanta, l'he compartit, m'encanta veure el l'he ballar. compartit. O sigui, és que em surten, o sigui, És de que la no mateixa és un cançó... vídeo graciós, a No, part. perquè és de la mateixa cançó diferents vídeos. Llavors m'he guardat un altre l'he compartit. Em surt, és que diferents vídeos de la mateixa cançó, del mateix concert, des de diferents perspectives, de diferents Molt persones. bé, molt bé, tio. És que m'encanta. És que m'encanta com balla el Maluma, ja està. Maluma, Lady Gaga i Sia. Avui joia de cantants. Let's go! Per l'episodi 14. Adeu, que vagi tots bé. Tot s'hi val. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia. Ningú no ho ha demanat, però no ens podràs deixar d'escoltar.